El calendari xinès marca el final d'un cicle i l'inici d'un altre, l'any de la rata. Des del seu supermercat, Juaní es prepara per a una gran nit. La festivitat del nou any xinès està carregada de supersticions. Y Año Nuevo trae suerte y cambia todo cosas viejo, padres, abuelos, con poco dinero adentro o con poco cosas de suerte y luego cerrar y para los niños. En la porta un cartell per a la bona sort, colorits elements per atraure la prosperitat. Este, per exemple, simbolitza la unió de la família i en el sopar no pot faltar el peix, estes empanades o la pasta d'arròs, símbols de la bona fortuna. El pastís amb fulles de bambú que Marisa ha elaborat és més característic del sud de la Xina per a una nit familiar, com la d'avui. Diu la llegenda que dels 12 animals del zodíac, la rata arriba a la primera. La cabeza muy más lista. Y también le gusta comer. I entre tots els preparatius per esta nit, este que veuen pentinar-se, maquillar-se i vestir-se de gala sense oblidar algun detall en roig perquè la sort acompanye l'any de la rata que comença en unes hores. Les celebracions duren dies a la Xina, dragons i lleons ballen pels carrers engalanats per mantindre allunyats els fantasmes l'any de la rata. És el drac Natoi, esta nit tanca l'any dels xinesos. Per unes hores ha recorregut la Universitat de València. Centenars de xiquets i estudiants l'han acompanyat a ritme de traca i música. Tampoc ha faltat la lletuga, que per als xinesos simbolitza els diners. Tota una festa per donar la benvinguda a l'any de la rata. Les danses i la pólvora són una part essencial dels festejos de l'any nou xinès, però, com en totes les festes del món, el menjar també té un paper protagonista. Un menjar en què cada ingredient té un significat. Laia Rico, València, bona nit. Laia, conta'ns, què no pot faltar a una taula una nit com esta i, sobretot, explica'ns per què. Molt bé. La festivitat d'avui és una festa que està quallada de supersticions. Supersticions que s'han de veure damunt la taula, perquè esta nit s'ha de menjar sobretot molt de peix, que portarà, simbolitza l'abundància, moltes verdures que simbolitzen els diners i esta espècie d'empanadilles que portaran l'alegria. Tot això per a poder entrar amb bon peu en el nou any. A més, és una nit és molt especial per als més menús de la casa. Per què? Perquè han de rebre això que anomenem les estrenes, i les estrenes les han de rebre en un sobre com este, rotxet, que dins porta els diners. Este li ho deixem a esta xiqueta, sí? Hola! Molt bé, que ens ha donat les gràcies en xinès. Hem de dir que esta nit és una nit molt especial, que se passa molt en família i que és molt típic dir-se una frase que diu algo així: Chunchen Kuai Lai. Chungjie Kuai Le. Segurament ella ho ha pronunciat molt millor. Només dir-vos que entrem en l'any de la rata i això significa dues coses: que no convé casar-se i que no convé tindre projectes de futur. És un any un poquet negatiu, però espera, Amàlia, que això a nosaltres, als valencians, no ens afecte.